Doncs vaig veure que es celebrava aquest event associat al Mobile World Congress, vaig decidir que era molt bona idea venir-hi per informar-me i a sobre s'organitzava el hackathon, que em va interessar molt per aplicar el que havia après a la carrera i vaig decidir participar-hi. Durant 2 dies fas servir les APIs de Nokia per solucionar un problema existent a la societat i buscar, desenvolupar un codi que ho solucioni. Nosaltres el que hem fet és tractar el tema de l'entrega de paquets, que molts cops és un gran problema no només per les companyies de delivery, però també per la gent que rep aquest paquet, i hem fet una espècie d'aplicació que permet un control molt més efectiu d'aquest procés. Me ha gustado las charlas que hay, me interesa mucho quienes en sí participan en las charlas, generalmente son empresarios como tal o gente que le ha ido muy bien en algo. Así que me interessa mucho el escuchar a gente que ja està donde jo en un futur quiero estar. Ho trobo molt interessant per veure cap a on para el món, veure noves coses que potser ja coneixem, però també el tenim amb persones, poder preguntar, no sé, m'ha semblat molt interessant, la veritat, hi ha de tot. Me gusta la idea de que cuando vengo acá voy a poder enfocarme más en ir por lo que yo estoy haciendo como tal, o en encontrar a alguien que esté explicando algo bueno sobre lo que a mí me interesa y demás, como por ejemplo todas las charlas en sí que se están dando. Jo crec que lo interessant també són les xerrades i veure cap a on va tot. Al final és la nostra feina, no? Em sembla una activitat molt bona, no només per fer un molt networking entre la gent que té els mateixos interessos, sinó per també motivar la gent jove a seguir aquest camí de la ciència i la tecnologia.